El Nou Esportiu contacta amb diversos especialistes per fer un diagnòstic Barça. La diversitat de les opinions de Ramon María Calderé, Papito Ramos, Francisco José Lobo Carrasco, Àngel Pichi Alonso, Esteban Vigo i Joan Andoni Goicoechea no fan gaire fàcil treure una conclusió clara. Mundo Deportivo entrevista al porter Pepe Reina a Nàpols. M'encantaria tornar al Barça. És una extensa conversa on el porter lloa al seu antic equip, el Barça, no respon si va ser a punt de tornar-hi l'estiu passat i parla bé tant de Valdés com de Ter Stegen. Unes pàgines més endavant el diari ens presenta 6 jugadors que dubten a l'hora de continuar al Barça. Montoya escolta ofertes perquè no acaba de convèncer Martino. Mascherano no descarta marxar al Nàpols. Bartra vol saber quin rol tindrà abans de renovar. Song podria marxar si arriba un nou migcampista. Pedro es planteja marxar aquest hivern. I Tello se sent l'última opció de la davantera. Esport afirma contacta Kun, explicant que el club sondeix el seu representant que s'ha instal·lat a Barcelona. El periòdico se centra en el davanter. Neymar necessita gol. La mitjana del brasiler és de 0,25 gols per partit, quan era de 0,60 amb el Santos i és de 0,67 amb Brasil. A l'avantguàrdia, Xavier García Luque analitza el pes d'un mite. El relleu de Guardiola reviu els problemes que van sorgir després que marxessin Elenio Herrera o Johan Cruyff. El madrileny es entrevista a Platini. M'agrada la roja. A Itàlia, el Corriere dello Sport parla del repte Higuaín. El davanter guia el Nàpols en l'intent de guanyar l'Scudetto gràcies als seus gols. Ahir el mexicà Esto posava la cara de Miguel Herrera en portada. Piojinho en aquesta portada serà el seleccionador azteca en el Mundial del Brasil.